un any i 3 mesos aproximadament vam fer el darrer congrés comarcal. En aquesta ocasió serà al poble de Benifairó, es celebrarà el dissabte a les 5 de la vesprada. I tan sols dir-vos, per la meva part, que estem d'enhorabona perquè la nostra candidata, única candidatura, és la que du Alicia com a secretària comarcal. Està fent-ho molt bé i considerem que deu continuar fent-ho, perquè hem aconseguit en aquest any i 3 mesos generar 2 col·lectius joves més, que són el de, si no recorde mal, el de l'Alqueria de la Condessa i el de la Conca del Vernissa. Això ens satisfà, perquè com diuen els joves estan obrint els ulls i les orelles. I dir-vos també una altra primícia i possiblement en breu tindrem 2 col·lectius més, el de Simac i el de Potries, que pront suposem que serà una realitat. I res més, deixeu-vos una Alicia. Bé, jo comentar-vos simplement que en els estatuts del Bloc Jove s'estipula que cada 2 anys es realitza un congrés nacional del Bloc Jove, se tria una nova coordinadora nacional i en aquest cas sabeu que darrere d'un procés congressual de lo que són coordinadores nacionals va posteriorment un congrés, els congressos comarcals, que se va realitzar un congrés de la coordinadora nacional del Bloc Jove on, és més, el nostre secretari d'organització del País Valencià és Jordi Puig, el que era el nostre anterior secretari comarcal també, és a dir, que primer que res, la integració de membres de la SAFOR en la coordinadora del Bloc Jove durant aquest any i 3 mesos ha sigut extraordinària. Tenim 4 representants de la nostra comarca dins de la coordinadora del País Valencià, en diferents secretaries, i a més hem establert una comarca de referència arreu de tot el País Valencià a la integració també de joves de la nostra comarca al que són les executives i els organismes més importants del nostre partit. Que l'aposta per aquest partit nostre és una aposta per a la gent jove, ens donen veu, ens donen visibilitat, creuen en nosaltres, confien en nosaltres. Tenim gent també com Josep Llàcer des de la Valdigna, tenim consellers nacionals com és Sandra Cardona, com és Xavi Martínez, regidor d'Almiserà, com és Elena Malonda des d'Oliva, com és Jordi Puig des de Ròtova, com és Laura Moran, la nostra secretària local també del Bloc de Gandia. És a dir, som una comarca en la que el Bloc confia a nivell de tot el país i el que ens ha donat a nosaltres una molt gran presència. Estic realment molt contenta i molt il·lusionada de que realment la meva executiva comarcal m'ha tornat a plantejar que me presentara una altra vegada com a secretària comarcal per revalidar el càrrec d'aquell anterior congrés. El que sí que us puc comentar és que la majoria de la gent repeteix amb els mateixos càrrecs. Per què? Perquè sí que ha fet molt bé la tasca que tenia que fer i perquè pensen que pot seguir fent-la molt bé. I sí que hi ha alguns canvis dins de l'executiva. Un dels més importants que us vull comentar és la Secretaria d'Organització Comarcal, que fins a dia d'avui la porta Jordi Puig. Al ser ell el responsable en aquest moment de la Secretaria d'Organització de tot el País Valencià, ell passarà a ser en aquest moment secretari de Comunicació i una de les persones que més il·lusió em feia que estiguera amb mi en aquest equip també organitzatiu, sobretot de l'organització, és Elena Malonda. Elena Malonda segurament la coneixereu, perquè a més esta mateixa setmana s'anunciava també la seva integració en el Consell de la Joventut de la Comunitat Valenciana com a secretària del Consell. És una persona que porta moltíssims anys implicada en el moviment associatiu juvenil, és la nostra redactora de les nostres propostes i al·legacions de la Llei Futura de Joventut, és una persona molt treballadora, és una dona, som comarca pionera en dones, si se doneu compte, des de començar del col·lectiu de Gandia en què tenim secretària local i secretària d'organització dones, a la mateixa comarca que tenim secretària comarcal dona, en el col·lectiu jove també. En aquest moment serem tant la secretària comarcal com la secretària d'organització 2 dones i per tant, les dones tenim molt que dir, els joves tenim molt que dir i el dissabte presentarem el complet de la llista.